La personalitat de les grans ciutats, també dels petits països, ve sempre definida moltes vegades per uns grans magatzems. Què seria de Londres sense Harrods? Què seria de París sense les galeries Lafayette? Què seria dels Estats Units sense la Quinta Avinguda? I d'Andorra, el perfum comercial d'Andorra, l'essència és, sens dubte, Pyrénées. Gran vaixell del comerç d'Andorra comença amb moments conjunturals favorables, però difícils. Un bon futur al davant. Només botigues familiars i de gran tradició. Fondes en lloc d'hotels. Molts espais per ocupar i desenvolupar. Buscar el teu lloc en el camí de la vida és treballar el futur. És el que va fer la família Pérez. Tenien un somni o potser una quimera. Van llançar la primera pedra i aquesta va anar provocant onades concèntriques, fins a arribar a ser la primera empresa del país. Ens trobem al lloc de la modernitat. Jo diria que és una de les últimes realitzacions del grup i volem començar, i ho és, volem començar des del final per arribar als principis, perquè la modernitat és un llarg procés de sapiència, de perfeccionament i sobretot de tesó i voluntat. Nosaltres vau començar sent hotelers, la família, els pioners de Casa Pérez, i s'acaba d'alguna manera una de les activitats que feu amb l'hostaleria una altra manera. Per què hotelers i no altres coses? Pues, quan van vindre els fundadors del grup Andorra, com no eren terratenents i no podien fer cultiu de tabac, es van tindre que dedicar primer a l'hostaleria i després al comerç. O sigui, la primera activitat dels germans, dels pioners Pérez, va ser l'hostaleria. Sí. Primer amb una taverna, tinc entès, bueno, un bar, un... amb una cantina, al casc antic, i després va ser a l'Hotel Pyrénées. La llavor. Sí. I després... i a partir d'aquí, el que vulguis. Exacte. Ara, vau ser una mica reimides. Sí, o sigui que tot el que tocàveu, bueno, tot el que tocaven els teus antecessors, ho transformaven. No hi havia res a Andorra. Vull dir que tot era una gran novetat. Hotels n'hi havia molt pocs, no hi havia turistes. A poc a poc van començar a arribar, després van entrar dintre del món del comerç, van saber oferir-los els productes que venien a buscar i, bueno, i han desenvolupat un imperi. Aquí comença la revolució. Ah, sí. En el primer moment va ser l'hostaleria. Sí. L'últim moment, un dels últims moments, també ho és. Tradició, modernitat, i tot això se conjuga amb molts anys d'activitat de tota mena. Per què aquesta activitat i no una altra? Pues és una mica tornar a les arrels de la creació del grup. I hem anat amb un tipus d'hostaleria molt més moderna que la que es practicava anteriorment. Aquí va haver un xoc quan vam obrir Andorra, perquè era totalment diferent. Es tenia que demanar amb un mostrador, es tenia que cobrar abans, quan l'acostum de la gent era seure en una taula, demanar, i quan havien acabat a l'àpat, pagar. I el grup Pyrénées ha volgut estar a dintre de la modernitat. Això és una gran idea, idea que compagina amb tot el que hem anat veient, i però sobretot i per damunt de tot el que veurem a partir d'ara. Exacte. Perquè la història se fa cada dia i el futur se construeix ara mateix. Sí. Iniciem la ruta, si et sembla? Iniciem la ruta. És un retorn als inicis de la fundació del grup. Suposo que això dona plaer, no? I tant. Fins i tot emociona. Sí. Amb aquest viatge al passat, situem-nos. 1930. Sí. Que és quan arriba la família Pérez a Andorra, i concretament el 30 de juny de 1930.
i a partir d'aquí, bueno, però ells arriben, però altres marxaven d'Andorra. Sí, en aquell moment molts andorrans tenien que anar a buscar feina fora i és quan canvia el procés que arriben immigrants a Andorra i troben un país verge on es poden desenvolupar coses. En temps molt difícils, eh? Ens queixem d'aquesta crisi que tenim actualment, però en aquella època era molt més dur. Comença una nova conjuntura. Sí. I és que els de fora aporten idees, els de dins els aprofiten, ja no es té que sortir. Eh? Perquè vosaltres, la vostra missió des del primer dia, no és crear negocis, sinó crear negocis que donin feina. Correcte, perquè quan va arribar la meva família a Andorra, en aquells moments no eren terratenents i es van tindre que dedicar pues, a l'hostaleria i al comerç. Clar, perquè era el seu, precisament. Bueno, llavors comença tota una gradació que culmina amb la primera gran imatge de la modernitat, però de fa... quants anys fa, això ja? Pues, Pirinès es va inaugurar a l'any 47. Imagina. El 1947. I a partir d'aleshores, Pirinès comença a ser un símbol. Sí, sí, sí. Vull dir, quan se definia Andorra, sortia sempre Pirinès. D'entrem. Bueno, ara ja estem situats el gran escenari, l'escenari de tot un desenvolupament important. Corrien els anys 30 i hi ha una cosa que jo crec que és importantíssima, que és el binomi que es va formar entre els dos pioners Pérez, no? Sí, l'Antoine era molt més executor i el meu pare era com el relacions públiques, polític, de la família. Se mouen tots els ambients. Exacte. I aleshores, claro, aleshores, el que no feia un feia un altre, però entre tots ho farem tot, que es diu. Exacte. No? La unió fa la força. Sí, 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 totalment. Ha sigut la força de la família Pérez. De la família. La unió. Eren moments d'unió en aquella època. No parlo del grup, parlo de la petita botiga, perquè, clar, se vulgui o no es vulgui, creeu una revolució comercial, aporteu la idea del gran comerç, de la modernitat i al costat d'un ambient comercial, diguem-ne, poblerí, per dir-ho d'alguna manera. Com reacciona llavors la resta de gent? Bueno, en aquella època es comença a desenvolupar moltes botigues de souvenir, i això promogut perquè començava a vindre turistes a Andorra. La meva família va tindre la visió d'ampliar els seus negocis, de no quedar-se consolidat amb la petita botiga. I és quan hi ha el desenvolupament que porta a fer un gran magatzem. Un magatzem que comença amb una planta, dos... Dos, tres, i començar a oferir tota sèrie de productes, sobre una visió dels grans magatzems que estaven a París. Sí, la vostra, diguem-ne, cultura mercantil neix a París. Totalment. Però neix, ho agafeu. Totalment. I la prova és tot el que veurem a partir d'ara. Exacte. Que és aquest savoir-faire, de saber triar i... Van ser... durant molts anys afiliats al grup Prentang, sí, que ens van aportar molta ajuda per desenvolupar el que era l'univers del gran magatzem. Les seccions, que sigui el textil, que comporta la moda, els accessoris... Això és el que ara començarem a veure. Bé, clar, l'experiència francesa aporta una internacionalització amb un país que s'obre precisament al món exterior. Aquí se venia a fer tot. O sigui, la gent comença a vindre, sí, per comprar tot el que necessita, perquè a més ho troba més barat. I sobretot, moltes mancances. A Espanya, el tema dels cupos, hi havia molta cosa que no arribava.
I Andorra pues, era una mica l'exotisme. Venien a trobar el que no podien trobar a casa seva i sobretot la moda, que era una altra tendència que la que tenien al seu propi país d'origen. Però, claro, tendència de moda amb una exigència en la selecció, perquè teníeu totes les marques. O sigui que, és que no trobo res, ves a Andorra que ho trobaràs. Hi ha hagut l'època dels Levis, que era una revolució, que tothom, els jerseis Shetland, que venien d'Inglaterra. Bueno, i totes les grans marques que el sol fet... O sigui, aviam, per dir-ho d'una altra manera, la gent venia a Andorra, primer perquè li agradava, segon perquè li anava bé, però tercer perquè mudava. Sí, i tant, perquè podien aconseguir productes que no tenien al seu país d'origen i després hi havia el factor, evidentment, diferencial de preu. Clar. Perquè Andorra no tenia una fiscalitat, cosa que avui està a l'ordre del dia, la fiscalitat, però en aquella època doncs, hi havia unes diferències. Aquesta fiscalitat, per això s'intenta almenys mantenir-la, no? Bueno, Andorra, sí que el seu teixit està basat sobre el comerç, si els polítics són intel·ligents, intentaran mantenir una fiscalitat relativament assumible i que ens pugui permetre mantenir uns diferencials interessants. Perquè si no, malament. Exacte. Bueno, doncs esperem que els polítics entenguin. Avui dia això d'entendre cada vegada sembla ser que es fa més difícil, però esperem que sigui així. Un dels símbols d'Andorra és precisament l'automòbil. L'automòbil neix d'una necessitat, la incomunicació andorrana, se tenia que d'entrar, però també se tenia que sortir, però aquesta incomoditat és la que comporta donar un servei, un primer servei dels molts que heu donat al llarg de la història. I aquest servei és, en primer lloc, buscar bons cotxes. O sigui, veure un bon cotxe per una carretera, immediatament diu, aquest és un cotxe andorrà. Sí. És fàcil o difícil aconseguir aquesta imatge? Perquè suposo que és difícil. És bastant difícil. Però també neix per la passió d'un dels fundadors del grup Pirinès, el meu pare, en George Pérez, que tenia una passió pels vehicles. I pues, concretament ara que estem aquí amb Mercedes, pues, representem la marca des de 1948. Són pioners amb això. BMW des del 1952, que aquest any celebrem els 60 anys. Imagina't. Però després teniu altres, teniu més encara. Tenim d'altres marques, però són les més representatives com a vehicles premium, el de gamma. Però juntament amb això passa una altra cosa, i és que aconseguiu la gran franquícia, que no deu ser fàcil, perquè, clar, les grans marques no tothom dona la franquícia. Però darrere sempre del grup, darrere sempre de l'aspecte físic del grup, hi ha la persona. Teniu les persones capacitades per donar el servei que aquestes altes games o aquesta variació de tots els serveis que doneu necessiten. Mira, un dels grans actius del grup Pirinès és justament aquest professionalisme. Tot el personal que tenim a dintre del grup. Compta molt les persones. Però compta també molt la professionalitat d'aquestes persones. Justament, són gent molt professional. Tu te cuides de que ja les agafes professionals, però de que la formació sigui permanent, continuada? Bueno, el grup imparteix 15.000 hores amb els seus empleats al llarg de l'any. 15.000 hores? 15.000 hores. No. Jo sóc de lletres, són molts dies de feina que no es veu, sí. Però que després se rendeix, no? Sí, exactament, per retransmetre la qualitat als nostres clients, l'atenció. Perquè una altra de les coses que crida l'atenció dins de Pirinès és que una vegada feta la compra no abandones el client. Continues mantenint des de la telefonada dient l'han servit bé
hasta l'atenció continuada de li recordem que té que passar revisió, els tallers permanents, tot això, clar, és un volum d'inversió que teòricament no es nota i que fins i tot és onerosa, però en canvi contribueix a crear el prestigi. No? És veritat, és veritat. Tenim una obsessió a dintre del grup, com t'estava dient abans, sobre l'atenció al nostre client. Necessitem millorar-nos contínuament i per això necessitem la informació si el tracte o l'atenció que hem donat a través del grup ha sigut l'adequada. El mercat de l'automòbil ha variat moltíssim des d'un inici en el qual pues això, els cotxes d'Andorra eren els més esparverans que passaven per la carretera, fins ara que teniu totes les gammes. Cap a on va el mercat de l'automòbil? Cap a on va? Pues jo diria que les circumstàncies del país per les comunicacions ens porta que tindrem que ser usuaris de l'automòbil. Forçosament. Pues, l'automòbil al final tindrà que adaptar-se als nous temps. No? Ja s'estan començant a produir vehicles elèctrics, s'estan buscant d'altres tipus de no sé com ho podria dir. Sí, no, de solucions paral·leles, sobretot energètiques. Però el sector de l'automòbil per viure. Bueno, hem deixat la moda, ho fem molt de pressa, però és que hi ha tantes coses, és el que tu deies, la concentració de tot. I ara anem amb un altre dels marxamos de qualitat que ha tingut sempre Pirinès, que és la part d'alimentació. En primer lloc, els formatges. Bueno, va hi haure una època que deien que Andorra era el país que més formatge consumia. Clar, no és que consumiguessin els andorrans tot el dia formatge, sinó que se venien molts formatges. Exacte. Vosaltres amb això també vau aportar, bueno, una especialització total. Tenim més o menys a prop de 500 referències. De formatge? De formatges en aquest espai. És quasi bé únic al món. Ja, bueno, i el que és únic al món, i és, bueno, ja se sap, quan un vol comprar un bon vi, ha de venir a comprar els vins autènticament de marca, vins de tots els països, però a més amb una selecció realment extraordinària. Aquí estem amb els vins francesos, tenim vins espanyols. Bueno, però i etcètera, etcètera, no? Amb això heu tingut sempre un rigor, poder que us ha diferenciat d'altres, de molta gent, no? O sigui, quan se volia buscar un bon vi, se ve aquí. Això deu comportar primer una selecció, però després un rigor a l'hora de comprar i d'oferir. Exacte, la gent busca la varietat i sobretot amb un preu accessible, perquè hi ha realment especialistes a Andorra, vull ser un Marquet, que té grans vins. Nosaltres tenim una varietat de vins que està a l'abast de tothom i que es puguin consumir diàriament. Seguint amb les especialitzacions de l'alimentació, hi ha les singularitats. Evidentment, no parlarem de la carn d'Andorra, que té DNI propi, però sí tenim que parlar dels peixos amb DNI que no precisament venen d'Andorra, salvat les truites, que és tota aquesta varietat que les porteu de tot arreu, el qual, bueno, bàsicament, en un país de muntanya, complicat, no? Andorra és molt cosmopolita, i bàsicament el nostre peix, doncs, ens abasteixem del Mediterrani i de l'Atlàntic, que sigui tant a Espanya com a França. El que passa és que llavors, a part del peix, teniu una altra singularitat, que és, tampoc Andorra és un país excessivament agrari, però en canvi, quan un entra a la secció de verdures i de fruites, és que un queda, bueno, ja serà un color realment extraordinari, però hi ha una altra cosa encara més important,
que és la gran varietat de productes que han vingut de tot el món. Exacte. Per què això? Les ganes d'especialització fins al final, o bé és necessitat? A Andorra hi ha moltes cultures, eh? Hi ha molts filipins, hi ha molts sud-americans, llavors, pues, i a més tenim turistes que tant venen d'un altre, i aquí la gran força una mica que tenim és que podem sortir producte tant d'Espanya com de França, i aquí és on està l'exotisme de les nostres alimentacions. Bueno, i aquí és on està també l'exotisme de la restauració de vostra. Sí. Perquè, clar, m'imagino que els cuiners ho tenen fàcil. Només tenen que baixar aquí, sí, i agafar la cuina, mai tan ben dit, la cuina de mercat del moment. Exactament. Bé, hem visitat tres plantes, però podríem continuar i podríem sortir d'aquest edifici i anar a un altre, i així successivament. Perquè, claro, en aquest moment el grup Pirenès, que va començar d'una manera i que s'ha anat desenvolupant gradualment, representa el 10% del PIB de tot el país. Clar, a mi ara sí que m'agradaria comentar, perquè crec que és de justícia i crec que, a més, que és el més important de tot, comentar l'aportació del grup Pirenès al país. O sigui, amb què heu servit al país? En l'àmbit laboral, nosaltres hem sigut en dues coses pioners. Pioners perquè abans de que es creessi la Seguretat Social, el grup Pirenès internament tenia una cobertura medical per tots els seus treballadors. En l'actualitat hem sigut també pioners en tindre els representants legals dels assalariats. Només ens queden, que ens han anunciat properament, que els propers mesos les dues empreses que encara no han nomenat el seu representant tindran eleccions. I tindrem en aquests moments una cobertura del 80% i d'aquí a poc tindrem una cobertura del 100%. El qual vol dir que a nivell laboral la negociació amb la gent que treballa i que fa Gran Pirineus, perquè també és la gent, mantenir un contacte permanent. Sí, perquè és el nostre gran actiu. És el vostre gran actiu. Personal, és la professionalitat i el personal. Per això invertiu, no, en això vau invertir al seu moment, quan no hi havia seguretat social, a tindre una seguretat social pròpia, i invertiu sobretot en formació professional. O sigui, la gent està qualificada. Sí, sí, sí. Amb la qual això és l'aportació en un país i amb una nova cultura de país. A dintre del grup, i s'ha demostrat, hi ha molta gent que ha tingut un pla de carrera i que han crescut a dintre de l'empresa. De l'empresa, això és important. I després hi ha una altra cosa que m'agradaria molt remarcar, fins i tot per sentimentalisme. O sigui, la vostra mare, que va ser pionera, perquè va estar amb los dos pioners fent pinya, ha sabut crear la fundació. La seva pròpia fundació. Que es diu Jacqueline Pradet i que té una funció sobretot d'ajut a tot el nostre col·lectiu de personal, possiblement per malalties, per necessitats, perquè no arribin a final de mes, etc, etc. I també contribuïm amb el país. Amb totes les manifestacions. Exactament, amb les fundacions, amb govern. O sigui que portes tancades ni una, portes obertes totes. Això és el que tindríem que tindre, la mentalitat que tindríem que tindre cara al futur. És que a Andorra ho tenim que fer entre tots, no són unes soles persones. Som tots que tenim que fer a Andorra i tenim que contribuir a poder evolucionar. Evolucionar en tots els sentits. Exactament. Però m'ha agradat molt la frase, el primer és la persona, el capital actiu sí, més important. Sí, del grup Pirenès, i gràcies a això hem pogut créixer i ser avui en dia el que som. Una pregunta capciosa, que a lo millor direu, home, jo això no ho puc contestar. Si desaparegués la papallona de Pirenès d'Andorra, què passaria? Jo crec que és un icona important del país, tenim molt reconeixement.
És difícil de contestar aquesta pregunta. Se tindria que crear una de nova. Possiblement. Que seria de Pirinès. Moltes gràcies. Molt agraït. L'esperança sempre va lligada a la desesperança. Però no sempre és així. No es tracta de pronunciar la paraula com la de practicar-la a través de la lluita i la conquesta. Si desaparegués la papallona de Pirinès, seria una mala notícia per al país. Patrick Pérez és un home que es desperta amb la idea que sempre és el moment de buscar i aconseguir el somni. Patrick Pérez.